Estic acostant al molí de Vestervik, que passava per aquí, doncs he vingut a veure'l. Val 20 corones entrar-hi, però evidentment no entraré. 20 corones. Estic fent la volta al voltant del molí. I allà al costat, allà al fons, hi ha l'església de Vestervik. Al fons no sé si es veu. No sé si es veu o no. Bueno, doncs res. Només he vingut a fer un cop d'ull ja que passava per aquí. O sigui que... Apa, bon vespre, que vagi bé.